6 d'abril de l'any 2020. Situació de confinament, una situació excepcional. Una situació històrica. I des de l'Institut d'Estudis Andorrans, l'amic Jordi Guillemet m'ha demanat de parlar una mica de la història d'Andorra. Compartir moments de coses que jo vaig conèixer una mica, dels quals els venir interessat i que crec que val la pena que en parlem entre tots. Us parlaré una mica d'Andorra durant la Segona Guerra Mundial. Perquè Andorra, de la qual sovint diem que hem estat amb 700 anys de pau, com si fóssim un tros de món en el qual no passés absolutament res, igual que avui la pandèmia ens afecta, malauradament, la Segona Guerra Mundial doncs també ens va afectar. La Segona Guerra Mundial és, al meu entendre, l'esdeveniment històric més important de l'humanitat. 60 milions de morts. Andorra, situat entre Espanya, com bé sabem, la Guerra Civil Espanyola s'acaba l'1 d'abril de 1939 i la Segona Guerra Mundial comença l'1 de setembre 1939, quan Alemanya invadeix Polònia. Això són gairebé dia per dia 5 mesos, és a dir, un lapse de temps extremament curt. Nosaltres estem situats entre els dos països, entre Espanya al sud i França al nord, és a dir, amb una distància de 30-40 quilòmetres, dos dels esdeveniments més importants van passar a les nostres fronteres. Doncs no podem dir que difícilment em podia creure jo que Andorra no fos afectada per aquesta Segona Guerra Mundial. Per què va estar afectada? Evidentment que Andorra no va entrar en guerra, però està tan a prop de França, que estava en guerra justament, aquí no podia que no passar absolutament res, no? Doncs, primer perquè va ser important, perquè estem al Pirineu, i el Pirineu hem d'entendre que durant la Segona Guerra Mundial va ser la gran porta de fugida de tots els que volien escapar-se del nazisme. Evidentment, alguns van anar cap a Suïssa, els altres van passar pel mar. Anar cap a l'est era impossible, perquè estava invadit per les forces nazis. Quedava, doncs, al mar, quedava a Suïssa, que durant un temps ja van tancar les fronteres, i quedava al Pirineu. I dins del Pirineu, doncs, hi ha Andorra. I Andorra era important perquè està situat entre l'eix, entre Tolosa i Barcelona. I per què aquestes dues ciutats van ser importants? Doncs perquè Tolosa era el gran nexe ferroviari, i en aquell moment la gent es desplaçava sobretot amb tren, al sud de França, que podia distribuir totes les xarxes d'evasió pel Pirineu. Barcelona va ser, al meu entendre, en Bilbao possiblement, el gran consolat britànic que va permetre que molts dels refugiats després poguessin repatriar-se i tornar cap al seu país, o tornar cap a Àfrica del Nord i després cap a Anglaterra. Doncs situats entre Tolosa i Barcelona, evidentment, és una importància que tenia Andorra. L'altra importància que tenia també és de que Andorra en aquell moment ja disposava d'una estructura hotelera força important. Evidentment, la gent que venien aquí podien estar durant un temps en un hotel, refer forces, esperar que les xarxes que els permetrien sortir cap a Espanya s'organitzessin si no estaven disponibles directament. I també pels refugiats era molt difícil d'anar en cases particulars, perquè les cases particulars, a part la seva humilitat, tampoc interessava que se sapiguessin que podien rebre gent que no sabien ben bé d'on venien. Doncs els hotels eren molt més neutrals, en tenim alguns ja, en tenim alguns, evidentment, a Escaldes, en teníem a la Massana, en teníem a Ordino, en teníem a Sant Julià, i tot això permetia doncs, que ja, aquesta estructura hotelera permetés allotjar part d'aquests evadits que venien de la Segona Guerra Mundial. Com venien aquesta gent? Doncs, en principi, arribaven cap al sud de França, arribaven a Tolosa, com deien, i des d'allà agafaven un altre tren que els portava doncs, a les estacions més properes de les nostres fronteres. Sovint eren refugiats jueus, eren persones que estaven indocumentats i que eren molt fràgils, hi havia gent, hi havia grans, hi havia nens petits, hem tingut doncs, testimonis de nens petits que van passar per aquí a Andorra, i també molts militars, hem tenit molts militars, i entre aquests militars, doncs, molts aviadors que calia repatriar per la informació que podien portar, i d'altres cosetes també, no?
Aleshores, arribaven possiblement a una estació, com he dit, a prop d'Andorra. Aquí una xarxa els portava fins a Andorra. Gairebé la mitja de temps caminant entre aquesta estació de l'Arieja fins a Andorra eren de 3 dies. 3 dies que s'efectuaven caminant de nit, no es caminava de dia, s'amagaven de dia, evidentment les patrulles estaven fent la seva feina, i utilitzaven doncs, contrabandistes, que són els que millor coneixien els passos de muntanya. Tots aquests contrabandistes, alguns d'aquests contrabandistes ho feien doncs, de manera molt més generosa, però tots cobraven perquè, evidentment, el que no podien fer és marxar doncs, durant dies de casa i havien de subsistir d'una manera o d'altra. Després també havien de pagar les cases de pagès, en els quals a vegades demanaven aixopluc o menjar. S'organitzàvem xarxes. Aquestes xarxes eren, a Andorra n'he trobat una vintena, algunes estaven molt ben organitzades, altres eren una mica més aficionades. Evidentment calia que fossin totes molt discretes, perquè si els trobaven, si els alemanys els trobaven, evidentment doncs aquí hi havia pena de mort o pena de camp de concentració o camp d'extermini, i alguns, malauradament, doncs, van anar en camps d'extermini, alguns andorrans fins i tot, i allà s'hi van quedar. Per arribar del costat francès fins a Andorra, com deies, caminaven normalment 3 dies, de nit, no de dia, fossin les que fossin les condicions. Hi havia unes condicions que eren molt dures, a vegades, en general ho eren totes, però cal pensar que, per exemple, en ple hivern doncs, també es feien aquests passatges. No? Doncs, quan arribaven a Andorra, els fugitius eren acompanyats per aquests passadors, que deia jo, que eren aquests guies, contrabandistes, que ells coneixien ben bé la muntanya. Ells caminaven bé, però cal saber que els fugitius que portaven doncs, no sempre estaven en una forma física òptima, inclús si eren joves, si eren militars joves, perquè aquests havien estat confinats durant temps en famílies, alguns fins i tot mesos, i evidentment després d'estar confinats com ara estem nosaltres, no? Però per això doncs, hi ha una certa relació amb el que va passar durant la Segona Guerra Mundial i els moments actuals, doncs aquest confinament doncs, feia que no tenien una forma física i travessar el Pirineu a vegades els hi costava molt, fins i tot alguns hi van deixar la vida, no? D'aquestes xarxes d'evasió n'he trobat una vintena a Andorra. Algunes eren molt famoses, van deixar rastre, van deixar petjada en els manuals d'història, en particular una xarxa que es deia Path to Larry, que era britànica, hi havia Burgundy, que era britànica també, hi havia xarxes franceses, hi havia xarxes peloneses, una que es deia Eva, en la qual hi havia molta connexió aquí a Andorra. I parlant d'Andorra, doncs, com es rebien aquí, els hotels, com us deien, aquí hi havia gent que els recepcionava. Hem parlat del Francesc Viadiu, que va ser el que va escriure el llibre Entre el Torp i la Gestapo, però també podem parlar de persones com Antoni Fornejou i el famós Carlos, que era Josep Wettgring, que era un polonès que va fer un treball extraordinari i que després va morir, pobret, molts anys després, abandonat i en solet, no? La sortida d'Andorra, normalment alguns s'hi quedaven uns dies, pocs s'hi van quedar molt temps, però en general s'hi quedaven, podien marxar el més ràpidament possible, marxaven doncs, cap al sud, passaven a seguir per la frontera espanyola, evidentment doncs, donant soborns a la Guàrdia Civil, a la policia, alguns pel Mas de Lins, alguns per la Rabassa, alguns per la Portella Blanca, per altres llocs es podia passar on fos. Quan s'arribava a l'Alt Urgell es podia arribar a passar inclús per la Serra del Cadí, que tots coneixem i veiem la dificultat, doncs la passaven pujant recte cap amunt, això més aviat quan no estava plena de neu, però tot i ho havien fet també en temporada de molta neu, i d'allà, en principi, des d'Andorra fins a Manresa, que era el punt d'arribada de molts d'aquests, es caminava una mitja de 5 a 7 dies. Quan arribaven a Manresa, el que sí que feien és agafaven un trenet
el trenet que els portava fins a Barcelona, fins al consolat britànic de Barcelona, on allà hi havia un equip que els rebia, que els hi donava doncs, una mica de diners, que els hi donava roba i que els hi permetia, si és que entre temps no havien estat arrestats per la policia espanyola i enviats en el famós camp de Miranda de Ebro, un camp de concentració espanyol molt dur, on molts hi van deixar la vida per condicions sanitàries molt nefastes. D'altres estaven passant temps i mesos, setmanes i mesos al Seminari Vell de la Seu de Lleida, i, però els que podien, que tenien la sort d'arribar fins a Barcelona, el consolat britànic, que és el que feia la gran feina, normalment els després els hi donava doncs, la possibilitat, en principi els evacuava fins a Lisboa o fins a Gibraltar, i des d'allà agafaven un vaixell i tornaven o anaven a Àfrica del Nord, si eren francesos, allistar-se després per combatre amb les tropes del general de Gaulle, o si eren doncs, britànics o americans, en principi tornaven cap a Gran Bretanya, on estaven interrogats d'una manera extremament severa per saber què és el que havien fet o el que no havien fet. Per Andorra van passar, jo diria, alguns milers de refugiats. Tenim rastres, com hem sabut això, doncs, buscant els arxius. Jo vaig començar buscant els arxius més propers, els arxius de Foix, de Perpinyà, de Montpellier. Després vaig anar fins a Nantes, que tenen molta informació. Després vaig anar fins a Anglaterra, doncs, als arxius nacionals britànics, i també doncs, a la Universitat de Cambridge, que també tenen bastanta coseta. I aquí doncs, vaig trobar rastre per tota una sèrie de coses que havien passat a Andorra. No? Bé. Hi ha gent que va passar per aquí, hi ha gent que va morir, hi ha hagut morts a la muntanya, alguns es van estar enterrats, com possiblement ja sabeu, a Guinsal, després van estar exhumats i enterrats en cementiris militars. Tenim encara, estem fent la recerca d'un senyor que es va trobar mort i que es va enterrar al cementiri vell de Soldeu, i no sabem qui és, ens pensàvem que era un aviador americà que va desaparèixer, del qual no n'hem trobat rastre, que es deia Charles Peckock. Aquest que està enterrat doncs, al cementiri vell de Soldeu, pensem també que podia ser un fugitiu, no sabem si és un militar o si era un civil, possiblement un jueu. D'altres, hem trobat d'altres també, i tot això és una recerca que no s'acaba mai, que anirem continuant, i que avui doncs, hem fet una mica de pinzellada, ha sigut un plaer per mi doncs, poder compartir aquests moments amb els que m'esteu escoltant, els que voldreu, que esteu interessats. I si alguns de vosaltres teniu ganes algun dia de fer-me una pregunta, estaré disponible, sigui per missatge privat de Facebook o alguns ja em coneixeu i sabeu on trobar-me. En tot cas, us desitjo que el confinament aquest que estem passant entre tots, que és un moment històric, jo estic convençut que els llibres en parlaran, que n'hem de prendre la lliçó, n'hem de prendre que el món no pot continuar creixent fent malbé les coses així, i potser això serà una pausa, un moment de reflexió i per compartir cosetes com jo estic fent ara i d'altres, i trobar sentit a el que és el món, és a dir, la llibertat, la solidaritat, els valors. Molt bé, doncs moltes gràcies per escoltar-me i fins una altra, potser. Merci.